Però vull dir que quan tu vulguis fas al costat. A veure, una. Jo li faig al costat al final? Sí, no? Deixa. A terra. Molt bé, maca, molt bé. Maca, aquesta nena, maca. Sí. Anali. Tu segueix el teu. Vine, deixa, va. Ara. Posar-la així. Amb l'esquerra agafes el... Costat, maca, costat. Molt bé, petita. Molt bé, aquesta nena. Sí, que és maca, aquesta nena. Sí, collons. Domènec, és el primer cop, és normal. Anali, deixa això. No tiris. No, vine, no, deixa. Bé. No, només un, aquest me'l guardo per mi. Noia, Bé, quin cansància, pativa. Aquí. Costat. Molt bé. Jo li trauria, ja que em fa pena. Caram, ara que començo a gravar. Vinga, un més. Costat. Aquí. Costat. Aquí. Ja es rebota. Bé. Molt bé. Cony. Molt bé. Costat. Quieta. Seu. Quieta. Seu. Molt bé, la meva patiueta, molt bé.